Molt bona tarda, nens i nenes, com esteu? Bé, nosaltres els vivim del cuento i ja ens anem a poc desconfinant i ja sabeu que aquests últims contes estem fent contes tradicionals catalans, rondalles d'aquelles de tota la vida. Avui us en portem una que es titula Hi havia una vegada un rei, que explica que hi havia una vegada, fa molt i molt de temps, efectivament, un rei. Però aquest rei es dedicava tot el dia a fer només una cosa. Vosaltres sabeu què fan els reis? Bé, aquestes coses que us esteu imaginant que fan els reis, ell no en feia cap. Ell només bevia vi. Tot el dia que bevia un got de vi, un porró de vi, un got per aquí, un got per allà. I esclar, aquell regne era un desastre, no feia res més. La filla del rei, pobreta, estava desesperada. Mireu-la. A veure, pare, però què estàs fent? Estic bevent aquest gotet de vi perquè Però, a mi ja saps escolta'm, que... pare, ja n'hi ha prou. Estàs tot el dia dormint, descansant, mandrejant. Has de fer les tasques que fan un rei. És que què fan els reis? Home, com que fan els reis? Doncs tu sabràs que ets el rei, doncs aquestes coses que feu els És que no reis. me'n recordo. No te'n recordes? Aquesta canalla m'ho estava dient, però és que no me'n recordo. Què fan els reis? Home, doncs els reis fan coses importants. Ah, sí? Sí? Com beure vi? No? Com què? No ho entenc. Doncs, per exemple, sortir a saludar, als actes oficials, sortir al balcó a Però saludar... ara no puc perquè estem tancats amb el confinament, ho veus? No hi ha res a fer, un rei no té res a fer. Fer discursos, encara que sigui des del balcó, des de Però això és casa, per discursos Nadal, de encara queden 6 mesos, per Nadal queda molt. Muntar a cavall, també. No puc sortir, no em deixen. Escolta'm, pare, però és que tu has de deixar tot això i has d'anar a fer les teves responsabilitats, has d'anar a fer les teves tasques. I el rei? Tot eren excuses. La princesa estava desesperada. I el rei, doncs bé, només que bevia, i el regne era un desastre. Estaven els camps de conreu deixats, la gent no tenia protecció, no hi havia diners, i clar, un bon dia va passar el que havia de passar, que és que al rei se li van acabar totes les ampolles i les botes de vi. I el rei estava desesperat. Diu, què faré ara? No tinc diners per comprar més vi i se m'ha acabat tot el vi. Què faré? No sé què faré. Així que va cridar la seva filla i li va dir, filla, mira. Què passa, He pare? pensat Què passa? que no Digues. tinc més vi, ja no sé què fer. Sí. Faré una cosa, ja veuràs. Digues. Faré un concurs. Sí. Un concurs? Li demanaré a tothom, Sí? a tot el regne, Mhm. que em porti el millor vi que tinguin. I qui em porti el millor vi es casarà amb tu. Què et sembla? És una bona idea. Clar, serà un bon reclam. No, però Tothom jo em portarà el seu millor vi i jo escolta, tindré molt de vi. Però jo no em vull casar amb el que porti el millor vi. A mi m'agradaria escollir la persona amb qui em vull casar, sigui home, sigui dona. M'agradaria triar-ho. A veure, filla, que no ho saps? Estem en un conte de l'edat mitjana. Aquestes coses funcionen d'aquesta manera. Em sap greu, filla meva. I sí. El rei va manar que tota la gent del regne portés el seu millor vi. La princesa, evidentment, no estava gens contenta amb aquella decisió. Estava fatal. I va anar a veure el seu enamorat, que era el pagès de la Font Clara. I aquell pastoret Que no em estava vegi, allà... pare, que no em vegi. Escolta'm, pastor de la Font Clara! Hola, com estàs? Però què et passa? Escolta'm, estic molt amoïnada. Et veig molt trista. Sí, estic Vida, trista, no estic passa res. amoïnada. Què passa? És que resulta que el meu pare, el rei, vol fer un concurs i el Sí. home o dona, la millor persona que porti el millor vi al meu pare serà aquell que es casarà amb mi. Ostres, què dius Però, ara? sí, Això, tu, pare? però jo no em vull casar amb ningú que no siguis tu. Pastor de la Font Clara. No pateixis, estimada. Però si... Me n'he què faràs? pensat una. Ah, sí? Mira. Què faràs? Li portaré Sí? aquesta ampolla d'aigua de la meva Font Clara. Oh, Sí. i creus que li agradarà? Ja veuràs. Me n'he pensat una perquè li sembli que és el millor vi que t'ha estat mai. Ja veuràs. D'acord. Bueno, jo marxo, que haig d'anar cap a Palau. Val, adéu. D'aquesta manera, el pastor de la Font Clara, aquell pagès, va tenir una idea. Perquè sabeu què? Que el dia anunciat es va presentar una corrua de gent davant del castell del rei. Hi havia gent de Falset, hi havia gent d'Amposta, hi havia gent del Penedès, de l'Escala, de Riudellots, de tots els llocs. I tothom venia al rei i li deia, senyor, com aquest vi del Priorat no n'hi ha cap.
I l'apartava el segon i deia, no, jo us porto un vi de l'Empordà. De l'Empordà us porto un vi rosat com no n'hi ha! I venia un altre i deia, no. Mireu, el vi de Valls és el millor, com el de Valls, no n'hi ha cap, això tothom ho sap! I mentre tothom anava venint, el rei els anava tastant tots, una miqueta per aquí, una miqueta per allà, una miqueta per aquí, una miqueta per allà, fins que al final li va agafar un mal de cap i va començar a dormir-se sense poder decidir-se quin era el millor vi de tots. Després d'haver fet aquella llarga migdiada, es va aixecar una mica amb mal de cap i llavors va ser el torn d'aquell pagès de la Font Clara amb la seva ampolla d'aigua. I li va portar aquella ampolla d'aigua i li va dir, senyor meu, proveu aquest vi i ja veureu que és el millor que hagueu tastat mai. És el vi de la Font Clara. Així que el rei va agafar aquella ampolla, la va oler i va dir, sí que és un vi suau. El va tastar, gloc, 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 i va dir, ui, si em deixa la boca, no em deixa la boca seca, me la deixa perfecta, és fresc, és una beguda fresca, és una beguda transparent, molt pura, i va decidir que aquella beguda seria el millor vi de tot el regne. I va establir que a partir d'aleshores sempre beuria aquella ampolla i el que era millor per la princesa, que aquell pastor es casaria amb la seva filla. D'aquesta manera, la princesa va estar contenta i el rei, bevent tot el dia aigua fresca, va tenir les idees clares i va governar i en aquell regne va tornar a créixer la prosperitat gràcies a l'aigua del pastor de la Font Clara. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.